La mòmia alada, autors Jesús Guerra i Anàs Berrabà. Frederic era un arqueòleg apassionat per l'aventura i les recerques perilloses. En 1950 va acceptar la proposta d'un multimilionari d'anar a una antiga piràmide egípcia que s'anomenava Elitera, que es creia que custodiava la mòmia d'un déu. Va acceptar sense pensar-se-ho. El problema era que només hi podia anar ell tot sol, perquè aquella piràmide era tan antiga com important i les visites estaven restringides i supervisades per les autoritats d'Egipte. Després de fer un viatge de més de 20 dies, arribà al port del Caire, Port Said. Un xofer que l'esperava amb un cartell entre les mans amb el seu nom en lletres ben grans el va conduir a l'hotel. L'endemà havia de fer una recerca de camp en un temps rècord. En arribar-hi, un fort cordó policial mantenia allunyats els curiosos. L'entrada donava a un corredor que solcava en ziga-zaga tota l'extensió fins a arribar a la zona inferior, on hi havia una enorme sala daurada plena de jeroglífics en un sarcòfag amb estranys motius que semblaven més sumeris que egipcis. Frederic, estranyadíssim i il·lusionat, començà a fer fotos de tota aquella sala plena d'art, escriptures, estàtues i el més valuós, la tomba del déu faraó Elit. Quan el recompte dels béns va concloure, va arribar un helicòpter de l'exèrcit i van carregar totes les troballes i se les emportaren als laboratoris de l'autoritat arqueològica d'Egipte. Més tranquil i acompanyat pels col·laboradors de costum, es disposàrem a polir i fotografiar amb cura les inscripcions del sarcòfag. Net i lluent, feia por. En el lloc on havia d'anar la cara del faraó hi era el rostre d'Anubis. De fet, els portadors egipcis, quan la van veure, es negaren a tocar-la i van abandonar l'excavació. Frederic mirà els seus col·laboradors de fit a fit i respirà profundament. Preparats per a fer història? Es preguntà tot seriós. Sí, respongueren tots dos alhora. Els ajudants engalzaren la coberta amb 8 ganxos que estaven connectats a un complex sistema de corrioles. Frederic accionà el sistema i a poc les cordes alçaren la coberta fins que va quedar suspesa a 2 metres en l'aire. Una bafarada de fum deixà entreveure el cos del misteriós faraó. A poc espolsàrem amb molta cura de d'on anyar l'embenat i quan arribaren al maluc comprovàrem amb sorpresa que no tenia cames. «Com és possible?», exclamà Frederic estranyat. «Un faraó sense cames! Comproveu que en realitat no tenia cames en el moment de la mort». L'equip s'hi posà a treballar tot seguit, però de sobte la llum se n'anà. Les portes es bloquejaren i la sirena de seguretat grinyolava sense descans. Sota la llum vermellosa d'emergència, la pols que s'havia escampat es tornà a recompondre damunt la mòmia, davant l'atònita mirada de tot l'equip. Una sacsejada feu tremolar el sarcòfag i totes les finestres esclataren. La mòmia del faraó s'aixecà i, com que no podia caminar, desplegà 2 ales d'aparença elèctrica i s'enlairà tot poderosa sobre el cel del Caire. Es va fer un silenci absolut que només es trencava cada vegada que les ales d'aquella figura espectral es batien per mantindre's en l'aire. Estàvem vivint un episodi tan insòlit que ningú no era capaç d'articular cap paraula, ni tan sols un crit desesperat que posara de manifest l'angoixa i la por que tothom estava vivint en aquell moment. Llavors, convinguda del més enllà, una veu d'ultratomba aspra i ronca sentencià: «Ací en teniu, pobres mortals,
«Soc Anubis, déu de la mort i guardià de les tombes. Sabeu per què estic sobrevolant el cel del Caire?» Ningú dels presents gosava obrir la boca. Fins i tot Frederic estava paralitzat. Ell, que s'havia trobat tantes i tantes coses al llarg de la seva carrera d'arqueòleg, mai s'hauria imaginat veure's embolicat en un cas com aquell. Aleshores es va sentir un lleuger xiu-xiueig al fons de la sala. Segons tinc entès, la mitologia egípcia diu que Anubis s'encarrega de protegir i guiar els difunts. Però que jo veja, ací no hi ha cap, explicava un dels membres més joves de l'equip de Frederic a una companya que tenia justament al costat. Efectivament, eis és el meu paper, respongué immediatament la veu ronca del terrorífic déu. I això, que no hi ha cap? Llavors, tots es posaren en alerta. Si no ho havien entès malament, Anubis tenia la intenció d'emportar-se una de les ànimes que habitaven aquella sala. Es produiria una mort en aquell mateix moment, davant de tothom? De sobte, una llum blanca intensa va aparèixer del no-res i va apuntar directament la figura d'un dels membres de l'equip de Frederic. «Ha arribat la teua hora», dictaminà la veu del déu. «Vine amb mi». Aquell home, d'esma, començà a caminar tot seguint la via que marcava la llum blanca. Les idees amuntonaven unes damunt les altres en el cap de Frederic sense cap ordre lògic aparent. Sabia que hi havia alguna cosa que no acabava d'encaixar. De veritat anaven a deixar que aquell home es dirigira a vés a saber on? Ningú no pensava de fer-hi res? I la policia? I sobretot, on estava el company que havia anat a cerciorar-se que el faraó que havia sigut enterrat allà no tenia cames? «Tots quiets! Tot això és una farsa!» Frederic va reconèixer la veu a l'instant. Era el seu company, qui havia anat a buscar informació sobre la manera en què havia estat enterrat el suposat faraó. L'acompanyaven 4 membres de la policia que s'havien encarregat de custodiar el recinte. «Tot ha sigut un invent del multimilionari que ens ha enviat la invitació per assistir-hi», continua el company de Frederic. Res no quadrava. Si la tomba era d'un faraó, per què és la figura d'Anubis? A més, no tenim constància de cap faraó que fora enterrat sense cames, i que nosaltres sapiguem, a la divinitat de la mort tampoc no li faltaven aquestes extremitats. «Però i tot això?» preguntava Frederic fent referència a la figura fantasmal que el sobrevolava i a l'home que havia iniciat el camí a la mort. «Com acaba de dir, és tot un espectacle que ha muntat el multimilionari. Quan he eixit a buscar informació he sentit un gran soroll i una veu ronca que es dirigia a vosaltres. Llavors, un membre de la policia que estava al meu costat i que també ho ha sentit tot, es disposà a demanar reforços i ha sigut quan un dels altres policies no ha aguantat la pressió i ha confessat que estava conxorxat amb el multimilionari, així com també ho estava l'home que havia de morir. Tot formava part d'un teatret per a cridar l'atenció del públic i crear com una mena de llegenda. Imagineu-vos les notícies. L'aparició espectral de l'antic déu egipci Anubis s'emporta l'ànima d'un dels arqueòlegs de Frederic Solsona. Efectivament, el company de Frederic tenia tota la raó. Els titulars de l'endemà serien una bomba per als mitjans de comunicació i tothom voldria visitar aquell lloc. La policia va estar unes hores entrevistant-se amb tots els membres de l'equip de Frederic per si algú més, a banda d'aquell home, estava conxorxat amb el misteriós multimilionari, però no van poder traure més informació al respecte. Quan van desmuntar l'artefacte que havia fet el paper de Déu tenebrós, van veure que estava fabricat amb una maquinària mai vista fins aleshores en aquella època. Però el més sorprenent de tot va ser la desaparició del multimilionari. La policia va seguir les indicacions dels 2 homes que s'havien conxorxat amb ell i que, tot i que mai li van poder veure el rostre, sí que van indicar on s'hostejava.
Al contrari del que es podia imaginar, no estava a l'hotel més luxós del Caire, sinó que s'havia quedat en una pensió molt senzilleta als afores de la ciutat. Quan ja pensaven que l'havien trobat, els policies tiraren la porta d'un colp de peu, però l'única cosa que trobaren fou la finestra oberta i un paperet amb unes ales dibuixades que recordaven les de la fantasmal figura. Tornaria a actuar el misteriós multimilionari? S'hauria esfumat de veritat? O tot formava part d'un joc que només havia fet que començar?